Hola. Podem començar? Sí? D'acord. Hola, què tal? Bona tarda. Per tal de no aturar-nos més i perdre temps, us demanaria, sisplau, si us podeu posar més endavant, ja que serem, no serem molts a la sala, potser farem una mica... Es tracta de fer una sessió més interactiva. Vull dir, tenim a un panel molt, molt prometedor, però que també volem tenir les vostres impressions, d'acord? Aleshores, la sessió d'avui... és la segona sessió paral·lela que està dedicada al desenvolupament sostenible, l'economia circular i l'adaptació al canvi climàtic. Com tots sabeu, són tres dels reptes que hem estat sentint al llarg d'aquest matí i que caracteritzen a moltes de les missions i dels objectius estratègics que molts d'aquests programes estan posant com a prioritats. Aleshores, sense allargar-me més, simplement donar-vos la benvinguda a la sessió i li donaré la paraula al Sergio Punsà, que és el director del Centre Beta de la Universitat de Vic. Sergio és una persona molt, molt activa i que el coneixem entre la comunitat d'entitats que treballem aquí a Catalunya. I ens farà una breu introducció de què vol dir, què representa ara mateix, quines són les tendències, quines són les noves perspectives que tots aquests programes tenen en vista. Del que s'ha fet fins ara, perquè com tots sabeu, no tenim els nous programes d'uns quants, però sí que sabem quines han estat els passos que s'han anat fent. Després farem el panel, explicaré breument com està composat. Tenim Alessandro Miraglia, que és Team Leader Networking and Communication del Regional Activity Center per la Sostenibilitat, Consum i Producció. L'Oriol Barba, que és director de MedCities. Eva García Balaguer, que és coordinadora de l'Observatori Pirinaic del Canvi Climàtic. I la Mireia Boya, que és responsable de projectes de medi ambient, clima i energia de l'euroregió de Pirineus del Mediterrani. Jo em dic Cíntia Chávez, soc coordinadora de projectes de l'Euromediterranean Economist Association i em plau ser la moderadora de la sessió. Doncs, Sergio, el teu. Bueno, gràcies, Cíntia, per la presentació i també, bueno, moltes gràcies també per convidar-me a estar aquí avui amb vosaltres i poder fer aquesta introducció. I primer de tot, el que vull dir és que per mi és un plaer poder estar per fi de manera presencial en un esdeveniment d'aquest tipus, veient tantes cares conegudes que ja feia anys que només ens veiem a través de pantalles. Per tant, bueno, és tant de bo es pugui mantenir d'aquesta manera. Agafo el mando. Bàsicament, jo faré una introducció conceptual a les temàtiques que avui estan tractant en aquesta sessió. Jo crec que no us descobriré res, però bueno, intentaré una mica doncs, fer aquesta conceptualització dels temàtiques que veurem avui. Parlarem una mica dels reptes principals, també de com aquests programes, alguns programes que avui estan aquí presents, s'integren doncs, aquestes prioritats i també doncs, alguns take-home messages no? Basats en l'experiència que tenim com a Centre Beta en participar en aquests programes. D'acord, o sigui, no us descobriré res, eh? Sobretot la gent que està avui aquí, jo crec que tots vosaltres sou més que coneixedors, que significa el desenvolupament sostenible, segurament molts inclús millor que jo, però bàsicament, si ho haguéssim de resumir molt, molt ràpidament, podríem dir que el desenvolupament sostenible tracta de poder assegurar o buscar una millor qualitat de vida per nosaltres, pel present, sense comprometre la qualitat de vida del futur. És a dir, que nosaltres puguem veure satisfetes les nostres necessitats, però també assegurant que les futures generacions doncs, tindran recursos suficients per satisfer les necessitats futures. A més, aquest desenvolupament sostenible considera en igualtat tres principis, no? tres àmbits fonamentals, que és la protecció del medi ambient, la prosperitat econòmica i l'equitat social. D'acord? També és algo fonamental.
I també, finalment, el que m'agradaria comentar-vos és que el desenvolupament sostenible compta amb quatre principis que són bàsics, quatre pilars que són bàsics. El primer de tots és la igualtat intergeneracional, que és una mica el que he comentat abans. És a dir, no podem ficar en compromís els recursos que les generacions futures necessitaran per assolir el nostre benestar actual. Per tant, aquest és el primer principi. El segon principi és l'ús sostenible dels recursos, és a dir, com podem minimitzar els residus que produïm, com podem maximitzar l'ús dels recursos naturals que fem servir per tal que estiguin disponibles també per generacions futures. El tercer principi és la igualtat intragenerational, és a dir, una visió del present, però en territoris o països diferents. No puc jo, per assegurar el meu benestar o el meu futur o el meu present, comprometre el benestar o la qualitat de vida dels meus veïns. D'acord? I finalment, l'últim pilar, l'últim principi, és el d'integració. I aquest principi el que considera és que, a banda de totes les accions que podem portar a terme assegurant o buscant aquesta prosperitat econòmica i benestar social, sempre s'ha de tenir en compte la integració de la visió ambiental en qualsevol acció que es porti a terme. Per altra banda, tampoc us descobriré a ningú dels que esteu aquí, que són els objectius de desenvolupament sostenible. Jo crec que tothom avui en dia els coneixem, es van definir l'any 2015 per Nacions Unides i a partir d'aquests objectius es va definir l'Agenda 2030 de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides i bàsicament el que fixa són 17 objectius que bueno, intenten assegurar una sèrie d'objectius, no? Com per exemple és el fi de la pobresa, és el que persegueix, la protecció del planeta i, malauradament, doncs, dos objectius més que en el context actual no estem assolint, com és la prosperitat i la pau. No? O sigui, malauradament, doncs, estem vivint una sèrie d'esdeveniments que ens allunyen una mica d'aquest objectiu. El desenvolupament sostenible es basa en una sèrie d'aspectes principals. Un d'aquests aspectes o d'accions principals és l'economia circular. A la vegada tampoc ho descobrirà ningú avui en dia què és l'economia circular, perquè tothom la coneixem, sabem perfectament del que es tracta, però sí que m'agradaria almenys donar una visió una mica complementària al que fins ara doncs, estem considerant. No? I per això me'n vaig a la figura de la dreta, que és el diagrama, que s'anomena el diagrama papallona, on tenim dos vessants. Una vessant que bàsicament es tracta de residus, de materials, perdó, que no són, o sigui, no són renovables, d'acord? Es basa en estratègies de reutilització, remanufacturing, reciclatge, etc. És la banda de la dreta. I està la banda de l'esquerra, que és la banda on aquesta economia circular té en compte la biosfera, la terra, la regeneració dels ecosistemes. És a dir, és on està tota la vessant dels aliments i dels nutrients. El cicle del carboni i el cicle dels nutrients. I me quedaré amb aquesta. Però aquesta normalment és una vessant que els programes que nosaltres estem acostumats a treballar en l'àmbit mediterrani potser no es té o no s'ha tingut suficientment en compte. Els àmbits, els programes que estem acostumats a treballar, tots sabem que es focalitzen en una cooperació regional. No? Com podem cooperar regionalment per ser millors, per ser més sostenibles, per ser més competitius, per millorar la qualitat de vida. Però a vegades aquesta visió de cooperació entre regions ens fa perdre la visió dintre de la nostra regió. Dintre de la nostra regió tenim unes àrees metropolitanes i unes àrees urbanes. I les àrees urbanes és on aquesta banda de l'esquerra es porta a terme. Si no som capaços de tenir aquesta visió integral dels nostres territoris, amb una visió urbana connectada amb un àmbit rural per realment tenir el cicle o tancar els cicles de matèria orgànica i dels nutrients, no ho assolirem. O sigui, actualment un dels reptes principals és la seguretat alimentària. És fonamental. O sigui, el context actual geopolític mundial, el ser dependents de nutrients o de proteïnes de tercers països, jo crec que ni els territoris, ni les regions, ni Europa ens ho poden permetre. Per tant, tenim una gran oportunitat per enfortir doncs, aquesta visió de l'economia circular, que en els programes anteriors de cooperació no sempre estava suficientment considerada o almenys en la dimensió que potser es mereixia. A veure si passa... Sí, perfecte. Clar, un altre aspecte fonamental lligat al desenvolupament sostenible són les consideracions que podem fer respecte al canvi climàtic. D'acord? Normalment es considera que en les societats actuals hem de treballar per adaptar-nos al canvi climàtic, perquè és una evidència que la inèrcia que avui en dia té el nostre desenvolupament, sens dubte, portarà a terme doncs, que la temperatura a nivell
mundial s'incrementi. Per tant, hem de tenir aquesta visió de ostres, com els nostres sistemes productius, sistemes alimentaris, han d'adaptar-se i poden convertir-se en sistemes resilients a aquest efecte. I està molt bé, no? Està molt bé. Però inclús considerant que assolim els objectius de l'any 2050 que establerts de que realment tindrem una emissió de gasos neutra, tot i considerant això, sabem que aquesta temperatura augmentarà i, per tant, està clar que ens hem d'adaptar, no? Però, per altra banda, no podem oblidar que hi ha un aspecte fonamental també respecte al canvi climàtic, que és l'efecte de mitigació. I ja no només que vull mitigar, sinó que vull també és revertir-lo. Per tant, hem de tenir aquesta doble visió de ens hem d'adaptar, però a la vegada que ens adaptem hem de mitigar-ho i les noves tendències és que hem de també doncs, tornar a un estat millor del que segurament estem ara o estarem en un futur. D'acord? I aquí sí que hi ha alguns exemples, no?, d'accions que podem fer, tant a nivell d'adaptació com a nivell de mitigació, i algunes d'elles que es troben i que realment contribueixen als dos aspectes. Sé que els meus companys del panel després tractaran alguna d'elles, per tant, no vull profunditzar en aquests dos aspectes, però bueno, sí que volia que sortís aquí. Finalment, m'agradaria també parlar d'un aspecte fonamental. No? Tothom, jo crec que a dia d'avui coneixem, hem sentit parlar del Green Deal, del Pacte Verd Europeu, i és perquè és la primera vegada, realment, a nivell europeu, que es té en consideració el desenvolupament sostenible com a pilar fonamental de qualsevol acció o política que es porta a terme a nivell europeu. Abans no passava, abans era un aspecte important però que caminava en paral·lel. Ara mateix és un aspecte que impregna absolutament totes les accions polítiques de la Comissió Europea, absolutament totes. O sigui, no hi ha un pla B, no hi ha un aspecte paral·lel en el qual no es tingui la consideració de desenvolupament sostenible. D'acord? I aquest pacte europeu el que fa és que per desenvolupar estratègies, directives, normatives i accions complementàries. O sigui, aquí tenim un mapa, que és el mapa que fem servir al Centre Beta a nosaltres per tenir ubicat tot el que hem de tenir en compte per poder doncs, tenir una estratègia adequada i estar orientats als objectius que es marquen. Però, clar, aquest Green Deal absolutament ho condiciona absolutament tot, des de la PAC, l'estratègia de biodiversitat, el Zero Waste Approach, la transició energètica, la mobilitat, absolutament tot. D'acord? I no hi ha una via alternativa. Per tant, és molt important que ho tenim en consideració. Tots sabem també que existeix l'instrument que pretén donar suport a la implementació d'aquestes accions, és l'Horitzó Europa, són l'instrument LIFE, que persegueixen això, però també tenim tota una sèrie d'instruments que avui es tractaran aquí, el Interreg, el Prima, el Interreg Euromed, el NextMed, el SUDOE, el POCDEFA, tots aquests, de manera inevitable, absolutament tots tenen les mateixes consideracions que el Green Deal. Per què no poden anar en una direcció que no sigui aquesta? Per què no hi ha una altra alternativa, bàsicament? I no sé on tinc apuntat perquè no passa. Vale, perfecte. I també us volia comentar una altra iniciativa que crec que és bastant important, que és la Green Climate Agenda de la Unió per la Mediterrània, que al final el que fa és donar suport a la declaració ministerial sobre canvi climàtic i medi ambient de la Unió per la Mediterrània, on aquí el que es fan és fixar quines són les necessitats, quines són les accions que han de permetre una col·laboració i una cooperació entre els territoris i els estats i els països mediterranis per tal d'assolir doncs, els objectius que hem estat repetint, tant els objectius de desenvolupament sostenible com altres que es fixen de manera concreta. També s'ha parlat molt d'Unió per la Mediterrània, sabeu que és una entitat i una iniciativa que és referent. No és l'única, hi ha moltes altres estratègies, però almenys volia presentar-ne dos. I ara passem ja a la part del segon punt que us volia comentar, que són els reptes principals doncs, que s'estan considerant. No? I aquí els he dividit en aquests cinc que veiem aquí, tres que són potser una mica evidents i dos que potser... Bueno, no són tan bones notícies com la resta. No? El primer d'ells és la part dels reptes ambientals. No? Aquí tots tenim clar que les activitats humanes o antropogèniques tenen una sèrie d'impactes i aquests impactes, per exemple, doncs, són la contaminació ambiental, la degradació del sol, l'escalfament global, el canvi climàtic, l'efecte que pot tenir aquesta activitat sobre la disponibilitat d'aigua potable o la pèrdua de biodiversitat associada. No? Són reptes que realment la vessant ambiental i que hem de tenir en compte. Després tenim la vessant o els reptes tecnològics. Aquí, doncs, òbviament, ho hem comentat una mica abans, però hem d'incrementar l'eficiència dels processos per tal de reduir els residus i incrementar al màxim la circularitat dels sistemes productius i les activitats socials que portem a terme. Després tenim els reptes basats en el tema de inestabilitat.
No? I doncs, jo crec que ara estem vivint un moment històric on això es reflecteix perfectament. No? La inestabilitat geopolítica que estem vivint a nivell mundial doncs, fica en risc el desenvolupament sostenible. I això és un fet ara mateix. Ho veiem amb les cadenes logístiques, ho veiem amb els temes dels cereals, ho veiem amb el tema de seguretat alimentària i ho veiem amb el risc que molta gent s'està veient forçada a desplaçaments que doncs, s'han de tenir en compte i que també poden anar una mica en direcció contrària al desenvolupament sostenible. Això per una banda, i després tenim tots els efectes associats al canvi climàtic, no? Els refugiats provenients del canvi climàtic o les migracions forçades per causa del canvi climàtic, perquè hi ha regions, sobretot en països en desenvolupament, doncs que tenen necessitats d'aigua que no tenen, on tenen dificultats per poder realment produir aliments de manera sostenible. Per tant, són reptes que també s'han d'afrontar dintre del concepte de desenvolupament sostenible. I ara tinc una mala notícia, no? Que és molt fàcil ficar objectius i plantejar reptes, però el que és molt difícil és plantejar eines per poder-los assolir. I per això hi ha un repte específic, que és el repte d'implementació. Ja sabem perfectament què és el que volem fer, però la part difícil és el com. O sigui, quins programes i quines eines tinc dintre cada programa que em permeten realment a mi caminar i anar assolint i tenir impacte per realment assolir aquests objectius. Això és un repte grandíssim. Molts dels programes que avui estan aquí presentats o que estem tractant avui, estan treballant en aquesta direcció, però no són suficients. No és suficient un programa d'aquest tipus que finança accions que són fantàstiques, que ajuden a anar cap aquí, però fa falta alguna cosa més. Per tant, tenir aquesta visió integral de quines són les accions que els territoris han de poder portar a terme per arribar a tenir efecte o impacte és molt important. I això ho relaciono amb la part de governança, perquè és fonamental, per això que us deia ara mateix, tenir aquesta visió de quin és el rol que ha de jugar cada actor, les administracions públiques, entitats socials, entitats acadèmiques, la població civil, quin és el rol que hem de tenir tots per realment superar les barreres que ens anirem trobant i assolir els objectius. D'acord? I a veure si va bé. I aquí volia arribar. I fonamentalment, moltes coses que estem dient ara, del com us deia abans, doncs, afortunadament els programes d'àmbit mediterrani ho estan tractant i ja ho estan gestionant. No? Podem fer una mirada cap enrere i veure com alguns programes com l'Interreg Med, ara Euromed, o l'ENI, ara Interreg Next Med, doncs ja van portar a terme alguna sèrie d'accions d'aquest tipus, no? On tenien programes, o sigui, projectes clarament que eren d'innovació, tenien altres programes o projectes que eren estratègics i altres que eren de capitalització. Cada programa ho anomenava d'una manera. Alguns deien projectes de governança, altres deien xarxes temàtiques. Ara, a l'Interreg Euromed s'ha introduït el concepte de projectes institucionals. És fantàstic, però al final el que pretenen és tenir exactament cobrir el repte del com. El repte del com i el repte de governança. No? Com els actors s'han de relacionar i quins instruments realment necessito. Perquè potser només amb un projecte d'innovació no és suficient. I necessito capitalitzar-lo, i necessito transformar-lo en polítiques normatives, i necessito apropar-lo a la societat, i necessito involucrar empreses i portar-ho al mercat. D'acord? Ara mateix només tenim oficialment informació del programa Interreg Euromed. El programa Interreg Euromed ara mateix tindrà projectes modulars, tindrà projectes que li diuen temàtics i tindrà projectes que li diuen institucionals. D'acord? És la informació que tenim avui en dia. Sabem que altres programes doncs, estan treballant en aquesta direcció i que aviat doncs, també tindrem més informació. I finalment vaig al tercer punt que us volia comentar i és que, com també ha comentat la Cíntia, doncs ara no tenim informació de molts programes. Repeteixo, tenim la de l'Euromed, però el que volia mostrar-vos aquí és clarament com la visió que tenen tots els programes d'àmbit mediterrani coincideix plenament amb el que dèiem abans, no? Aquesta visió de necessitat de tenir un desenvolupament sostenible i que també coincideix amb tota la visió desplegada dintre del Green Deal. D'acord? O sigui, la part positiva, perquè crec que és molt positiva, és que compartim una visió entre diferents programes. Seria fatal que no fos així. Seria molt complicat o no seria una bona notícia que els programes només no estiguessin alineats i tinguessin una visió. Cadascú la té amb les seves consideracions perquè és com ha de ser, perquè cadascú té una afectació o cobreix unes regions i uns territoris diferents i, per tant, cada territori tindrà les seves necessitats o cada regió cobrida que es cobreix per aquests programes tindrà les seves necessitats, però sí que tenia una visió àmplia compartida. I, finalment, us volia... Ah, perdó, no oblidava. Clar, això són els projectes que doncs, aquí tenim de l'Interreg Euromed, el NextMed o l'ENI, tenim l'Interreg POC-TEF, el PRIMA i el SUDOE, fantàstic, però no ens hem d'oblidar que tenim altres grans programes que permeten fer el mateix, com el Horitzó Europa,
on a l'Horitzó Europa veureu que tenim els projectes clàssics, on tenim doncs, les Innovation Actions, les Research and Innovation Actions, que són projectes d'innovació i recerca, però també tenim les Coordination and Support Actions, que són projectes més de... Bueno, estan entre governança i capitalització, depèn de la temàtica, i després també tenim les missions, que també són projectes estratègics. Per tant, que es diuen diferent, però tenim instruments que no són tan diferents, amb les seves peculiaritats, d'acord? I que són molt importants i que els hem de tenir en compte, perquè dintre del nostre mapa d'oportunitats no els podem perdre de vista. I ja acabo, Cíntia. Sí, consigo passar. I finalment, doncs, m'agradaria ficar-vos alguns take-home messages, alguns missatges que, bueno, basats una mica en la nostra experiència en aquests programes. El primer és que no podem pensar en una altra alternativa que no sigui el desenvolupament sostenible. O és sostenible o no serà. Vull dir, no hi ha una alternativa. I això està clarament definit i negre sobre blanc a tots els programes que poden passar per la vostra taula. Per tant, això és una consideració inicial molt important. Després també és un missatge optimista, i és que hi ha infinitat d'oportunitats per qualsevol tipus d'entitat. O sigui, totes les entitats, totes tenen un rol per assolir aquest objectiu. Per tant, el que hem de fer és veure, tenir una mirada àmplia del que significa aquests programes i entendre com nosaltres podem contribuir. I no tenir por a entrar-hi i a participar-hi, perquè el resultat, el que ens portem després, és molt positiu, tant per l'entitat com per l'impacte que tenim nosaltres a la societat. Després, el que us deia abans, també és molt positiu que pensem que dintre de cada programa no hi ha només un instrument, hi ha diferents instruments i, per tant, també hem d'entendre com a entitat que som diferents, quin és l'instrument més adient perquè pugui funcionar pels objectius particulars que tinc i que em pot a mi permetre doncs, tenir més impacte. No totes les entitats segurament tenen un instrument òptim. O sigui, hem d'entendre realment per què funciona, per què serveix cadascun i com jo doncs, els puc fer servir. Un altre aspecte fonamental que jo crec que hem de tenir en compte, sobretot a nivell català, i és que aquests programes es basen en establir relacions de cooperació i col·laboració interregional per tal de créixer plegats de manera coordinada amb les nostres especificitats. Veritat. Però es tracten de col·laborar, però també es tracten de competir. Per tant, jo crec que a nivell català almenys... tot i que realment hi ha una xarxa de col·laboració que és fantàstica, perquè col·laborem directe o indirectament amb moltes institucions, no només nosaltres, sinó parlo a nivell d'ecosistema, sí que crec que hi ha molta feina per fer. Hi ha molta feina per fer perquè crec que l'ecosistema català podria estar molt més cohesionat i s'hauria de treballar en aquesta direcció. Com el nostre ecosistema pot ser competitiu a l'hora de realment, per una banda, captar finançament o recursos i alhora també contribuir al desenvolupament sostenible del territori on nosaltres doncs, estem treballant, sigui mediterrani, sigui peninsular, sigui la regió Pirineus mediterrània o sigui el que sigui, d'acord? I després també, jo ho he dit durant la meva intervenció, però és molt important no tenir una visió completa. Si només tenim una visió d'un programa específic, ens estem perdent moltes coses. O sigui, si volem establir una estratègia clara i que sigui més o menys exitosa, necessitem tenir això, un mapa clar, això, el que estem parlant avui és un puzzle, i si no tinc el puzzle complet, doncs realment no sé la foto que estic que hi ha al puzzle. I és molt important això, que ho fiquem tot sobre la taula, que ho entenguem bé i entenguem per què funciona cada cosa. I aquí també un altre suggeriment. O sigui, a nivell català hi ha entitats que tenen molta experiència, són expertes, tenen la mà trencada en molts d'aquests programes. O sigui, jo crec que totes les entitats que jo conec, totes estan superobertes a poder recolzar i ajudar a qualsevol altra entitat o actor que vulgui estar interessat i, per tant, no tingueu por a demanar els que estan aquí o molts que estan aquí asseguts. I, finalment, una cosa que nosaltres sempre tenim en compte i és que aquests programes o projectes són fantàstics perquè donen recursos, però la voluntat i l'objectiu darrere de poder participar en aquests programes no ha de ser la de disposar de recursos per sobreviure com a entitat o per treballar com a entitat. Hi ha d'haver una voluntat claríssima de tenir impacte i de tenir un impacte alineat amb la voluntat i objectius del programa. Això és fonamental, perquè al final hi ha uns programes que estem molt orgullosos d'aquests programes, estem molt contents, però aquests programes han d'assolir uns objectius. Per tant, com a projecte, jo he de contribuir a ajudar el programa a assolir aquests objectius. Això nosaltres creiem que és fonamental, també. Em podria dir alguns més, però també els meus companys parlaran de coses superinteressants i també tindran una altra visió i podran complementar el que jo estic dient. Moltes gràcies. I Cíntia. Gràcies, Sergio.
Gràcies per la introducció. Doncs li donaré la paraula a Alessandro. Com veieu, el panel ens donarà una visió. El que es tracta d'aquesta sessió no és tant de que expliquin exemples o els seus projectes en si mateix, però sí la seva experiència com a socis de diferents projectes amb l'àmplia experiència que tenen en aquest tipus de programes. Doncs començarem amb l'Alessandro. Tu mateix. Bueno, muchas gracias por la invitación y por donar a SSPRAC la oportunidad de contribuir a la discusión de hoy. Sap greu, però parlaré en anglès perquè el meu català és una mica limitat. I'll switch to English now. Sorry for that again. For those who doesn't know the work SSPRAC is developing, our center is actually mandated by the Barcelona Convention for the Protection of the Mediterranean to support different countries who have signed this multilateral treaty to implement and uptake SCP, sustainable consumption and production, and circular economy best practices. SSPRAC is hosted here in Catalonia by the Catalan Waste Agency, l'Agencia de Residus de Catalunya, under the framework of a specific agreement between the Ministry of Environment of Spain, United Nations, and Generalitat. As you know, SCP is actually an SDG right now, it's the SDG number 12. It, let's say, shaped a bit the idea of this interdependency between poverty reduction, environmental conservation, and the way we have to produce and consume our goods and services. Today, SCP and circular economy are pretty buzzwords, are present in the agenda of all policymakers and governments. However, there is a very huge gap between the way SCP and circular economy policies are being implemented in different countries and different regions, and also in taking into account the variety of stakeholders who are mandated or entitled, let's say, to apply SCP and circular economy principle. Taking into account this gap, SCPRAC almost 10 years ago started a program which is called the Switcher Support Program, an integrated and holistic approach to eco-entrepreneurship in the Mediterranean. So as to support eco-innovation with a bottom-up perspective. Switchers, this is the way we named our program and a lot of different services and other outputs, are for us sustainable business model who are actually based on this interdependency between society, environment, and economy, and are based on the idea of the application to service and products of eco-design, eco-innovation, and systemic thinking. In the last few years, the Switcher Support Program, which has been endowed with more than 25 million euros, thanks to different donors, among them the European Union with the DG NEAR and most notably the project SwitchMed, the ENI CBC Med, who is supporting actively also our program, Interreg and the Mediterranean Trust Fund from the UNMAP, has been working with entrepreneurs and BSOs on different countries of the Southern and Northern Mediterranean. We have trained more than 3,500 entrepreneurs at this stage. 300 have been directly incubated through our program, and we counted more than 200 companies registered out of these processes. Notwithstanding these figures and the successful, let's say, approach of the project, of course, there are several challenges I'd like to mention in this brief intervention. First of all, what we acknowledge is the dishomogeneity of public policies in different regions and countries of the Mediterranean when it comes to eco-innovation, and of course, eco-innovation implemented, carried out by entrepreneurs. In the last few years, as also mentioned, there has been a lot of effort in terms of bringing together of all these different approaches with regional policy frameworks, such as the UFM Greener Med Agenda, the UNMAP Mediterranean Midterm Strategies 2025,
Or again, of course, the new Mediterranean agenda and the external dimension of the Green Deal. We try always, let's say, in our implementation and in our proceedings to target those regional framework, as this is really the focus of the advocacy or the capacity building activity we are embedding in our program. For this reason, in the last COP22 we held in Antalya, the different countries, different signatory parties of the Barcelona Convention have adopted a decision to support green entrepreneurship, sustainable business model in the Mediterranean. It has been a very hard work. It has been a very long work based on capacity building again, public consultation, and also, of course, making the business case for green entrepreneurship through demonstration activities. The second point I'd like to mention as one of the key challenges for the success or of course, failure of our program is the degree of development of the business local, of the local business ecosystem, and the kind of alliances you can reach on the public-private level. We have been testing and prototyping our services and approaches during the last 10 years and delivering directly to the countries all these different approaches. In the end, in the second phase, we are targeting the establishment and facilitation of what we call switcher national partnerships, which are public-private alliances of business support organizations, which can actually catalyze the work we have done previously, and of course, the support we are giving to those green entrepreneurs. So we believe that this ecosystem thinking and this ecosystem, business ecosystem approach is needed. And of course, I mean, it takes time, it takes a lot of investment, but at the moment we are gathering through this switcher national partnership more than 100 BSO. All around the Mediterranean. We have trained and accredited more than 300 experts in business, sustainable business modeling, sustainable business planning, eco-design and so on, who are of course bringing and cascading down these benefits towards green entrepreneurs. This is also interesting because along with those Mediterranean policy framework, the European Union recently launched what they call the Global Gateway, which is a people-to-people centered approach. And we believe that this is also a good direction. And finally, let's say some way to level a bit the field and give more endowments to all the stakeholders along the international cooperation action lines. The third challenge is indeed the access to financing and of course, bringing at scale those investment we are all doing when supporting private sector and green entrepreneurs. There's indeed a need to bring at scale this project by linking them with what are the current and very interesting, let's say, policy framework in terms of sustainable finance. They're currently, let's say, being designed at European level. Notably, I guess we are all acquainted with the European Fund for Sustainable Development, the SFD Plus. The challenge is really to understand how to connect this huge amount of funds of blending finance to those who are actually now starting their own business. So those entrepreneurs who should represent the new generation of sustainable business model or sustainable industries for a just and inclusive transition to circular economy. And finally, I like also to mention, since we are coming from the sustainable consumption and production paradigm, the need to focus on sustainable consumption. There's a lot of work in terms of technicalities in circular economy on production side, but indeed, I mean, when it comes to sustainable consumption, there's not a clear path toward how to harness these new sustainable lifestyles into the fight of climate change and the transition. There's here a very difficult, let's say, way to understand how sustainable consumption policies in the Northern Mediterranean can actually create and leverage the possibility to implement such transition and understand how government at all different levels can really hinge on post-grow approaches or sufficiency approaches. And from the other side, of course, how to speak to southern countries, which their degree of
development or aspiration and ambition in such way to also align with sustainable consumption objectives. And this is something that we approach, of course, from the point of view of the awareness of raising awareness of knowledge transfer and through, let's say, networking different level at different stakeholders at different level and at different scales. I'd like to mention to finish the switchers community. Our switchers community is along, let's say, the technical activities we are implementing. It's a community of more than 400 green entrepreneurs and civil society organizations in the Mediterranean. You can read their stories and you can contact them on our digital portal, which is called theswitchers.org. And it's, again, an effort to link and give visibility to all these different sustainable business model and to link production and consumption nexus in a way that can be of use and impact to a just and inclusive circular economy transition. Thank you. Thank you, Alessandro. I think the challenges that we have for the MSMEs, it's quite important, and a lot of the programs are also making the effort to have some support in that sense. I will give the floor to Oriol Barba per a dar més la visió des de les ciutats. Jo crec que com que anem una mica, la idea seria fer una breu explicació del que vosaltres creieu que és el que es podria, des de la vostra experiència, com podem apuntar millores o i després fem una ronda d'unes quantes preguntes, d'acord? Bon dia a tothom. D'entrada, agrair que ens hagueu convidat a participar en aquestes jornades a MedCities, tant en nom meu com del Josep Canal, el secretari general, que també està avui aquí. Estem contents de poder portar la nostra experiència. Crec que el que és interessant que portem en aquests 5 minuts és la nostra experiència de treballar al sud i amb autoritats locals al sud de la Mediterrània. I descriuré molt breument 3 projectes perquè presenten 3 característiques que crec que són interessants i són un bon camí a seguir. MedCities és una xarxa d'ajuntaments de la Mediterrània que existeix des de fa 30 anys. Des d'en fa 5 actua com a una associació independent amb personalitat jurídica. Estem gestionant 15 de projectes, dels quals 10 són amb fons europeus i que tenen per objectiu reforçar el paper i les capacitats de les autoritats locals de tota l'arc mediterrani, tant en el nord com en l'est com en el sud. Entre aquests projectes, nosaltres estem implementant 3 projectes a Tunísia per un valor agregat de 9 milions d'euros, que passaré a descriure a continuació i així després podré apuntar aquests 3 punts que us deia. El primer projecte és el projecte Sima Tunis, és un projecte de gairebé 3 milions d'euros, període 2020-2024, en el qual estem acompanyant la ciutat de Tunis a desenvolupar el seu pla estratègic de ciutat, que li permet identificar quins seran els projectes transformadors fins al 2040 i amb quins actors s'ha d'aliar per tirar aquests projectes endavant. És un projecte que està permetent generar aliances interessants amb altres actors, com és UN Habitat, com és ICMPD, com és Cities Alliance, i a partir d'aquest exercici de planificació i de participació ciutadana i concertada ens permet crear les aliances necessàries per tirar endavant projectes. Aquest projecte inclou també les actuacions en matèria de residus per un valor modest, 1 milió d'euros aproximadament, que són 3 milions de dinars, que no és una gran quantitat, però sí que a Tunísia es poden fer algunes coses significatives amb aquest impacte. Aquest és el primer dels projectes que estem liderant des de MedCities i que implementem tant amb l'Ajuntament de Tunís com amb l'àrea metropolitana de Barcelona. El segon projecte que us volia comentar és el projecte Valer Gavés. És un projecte que tracta la temàtica de les aigües no convencionals, és a dir, aquells mètodes de gestió de l'aigua que segurament són més convencionals que els que són considerats convencionals. I em refereixo a aprofitament d'aigües pluvials, a bases de laminació, a bases d'infiltració, és a dir, a la implementació de mesures que permeten una gestió de l'aigua més sostenible. Aquest projecte l'estem implementant també amb l'àrea metropolitana i amb l'Ajuntament de Gavés, en aquest cas és liderat per l'àrea metropolitana, i el que preveiem a través de les accions que implementem és també transmetre
una nova manera de gestionar i, per tant, hi ha tot un component de formació i de capacitació, no només de l'Ajuntament de Gavés, sinó d'altres ajuntaments tunisians que és, considerem força rellevant. I, en tercer lloc, el projecte més gran que estem iniciant ara és el projecte MAIS, que és un projecte que implementem a la ciutat d'Sfax, que lidera la ciutat d'Sfax amb l'Ajuntament de Xihia, que és un ajuntament limítrof, i MedCities. És un projecte de 5,5 milions d'euros que comença la setmana que ve, el dia 1 d'abril, i que durarà 4 anys, en el qual MAIS vol dir Mobilitat Activa Intel·ligent Sfax, i pretenem desenvolupar una part important del sistema de mobilitat d'ús, no? És a dir, bicicleta, patinet, carrils bicis, per transformar la mobilitat d'una ciutat que fa 40-50 anys tenia un ús de la bicicleta que s'aproximava al 50% dels desplaçaments, i ara hem fet una regressió en un període molt curt de temps i esperem contribuir a revertir una mica aquesta situació. Són projectes finançats des de DEFCO, actualment INPA, o des de Veïnatge, no CBCMET, sinó els fons que treu Veïnatge, i són projectes que posen les autoritats locals al centre. Us descric aquests tres projectes, que després podem aprofundir una mica més, perquè tenen tres característiques que a mi em semblen fonamentals de cara a repensar o a pensar la cooperació amb els ajuntaments de la Mediterrània. El primer és que inclouen inversió. És a dir, els projectes inclouen fons per transformar de manera tangible la realitat dels ajuntaments. Nosaltres a MedCity som uns ferms defensors de la formació i del que es coneix com el capacity building. No serem nosaltres qui ho posarem en dubte, però aquesta capacitació ha d'anar acompanyada de la transformació real de les ciutats. Només la formació és imprescindible, però només amb formació no serem capaços de crear una palanca de canvi que permeti que els ajuntaments proveixin majors i millors recursos als seus ciutadans. En segon lloc, aquests projectes plantegen mecanismes d'avaluació i de seguiment que són ràpids i que són àgils. És a dir, hi ha una avaluació qualitativa molt important. Crec que, malauradament, en alguns dels programes tendim massa al que és l'avaluació administrativa o burocràtica. És a dir, quan organitzem un taller ens pregunten 25 vegades que si la factura, que no sé què, però mai et pregunten si aquell taller va generar l'impacte que havia de generar, si la gent hi va participar, si va ser útil i si no va ser útil. Els mecanismes de seguiment d'aquests tres projectes són molt exigents a nivell qualitatiu, però a la vegada presenten mecanismes àgils i ràpids, tant de reporting com de pagament, amb terminis que permeten fer una implementació eficaç. Això és el que deia el Sergio al principi, de el cinquè repte aquest de la implementació. I en últim lloc, perquè són projectes innovadors i flexibles també en aquest àmbit de la implementació. Jo crec que en els darrers anys hem caigut en alguns tòpics que són, diguem-ne, que tenen una cara bé, no? Com és la gestió de fons des del sud, com és el subgranting, no? I de sobte tots anàvem bojos buscant un soci del sud que fes de líder, però en realitat no era un líder de debò, perquè hi havia un partner europeu que feia la feina, però utilitzava un partner del sud. Molts d'aquí treballeu en administracions públiques al nord i sabeu la dificultat que té la gestió de fons europeus per part d'ajuntaments i governs regionals o locals. Al sud això encara és més difícil i, per tant, enrocar-nos en mecanismes de gestió que no ens permetran aconseguir els objectius del projecte són fets que cal, si més no, posar en dubte en alguns casos. I aquests projectes són projectes que són àgils, que busquen obtenir resultats i que no s'enroquen en aquests tipus de processos. I, per últim, el projecte MAIS, per mi, és un projecte molt interessant, barreja i té un paper aquí l'Agència Catalana de Cooperació amb una aportació també molt significativa. I és un projecte molt interessant perquè barreja el que és una subvenció amb què és l'aportació de fons municipals i del pressupost municipal de l'Ajuntament d'Sfax, amb què és l'obtenció de crèdits de caixes o de mecanismes públics de finançament dels ajuntaments i afegiria també del sector privat. La cooperació sola no canviarà la situació dels ajuntaments de la Mediterrània. Cal treballar per projectes de finançament mixt, en el qual el podem barrejar subvenció amb crèdit, amb iniciativa privada. Això és fonamental, però només podrem aconseguir-ho si aconseguim mecanismes flexibles, perquè són operacions financeres que no es poden descriure a priori amb el 100% de detall en projectes que s'acabaran implementant d'aquí 7, 8 o 9 anys. Per tant, la flexibilitat en el plantejament de projectes em sembla imprescindible per poder aconseguir els objectius que ens plantegem.
M'aturo aquí i després, si en cas amb les preguntes, podem continuar. Perfecte, Oriol. Jo crec que has encertat molt bé en el tema d'alinear i li donaré la paraula a l'Eva, sisplau. Bona tarda. I, bueno, això de les taules rodones sempre és un repte. O sigui que en 5 minuts no sé com ho faré, però primer de tot agrair molt la invitació i que hagueu pensat també en els Pirineus i sobretot en el focus amb el canvi climàtic. Bé, jo intentaré explicar-vos una mica, jo crec que és interessant la nostra trajectòria en quan hem aconseguit, doncs, a partir del poc TEFA, és veritat que ha sigut una pedra angular per nosaltres, arribar a vehicular molts tipus de fons diferents i com ara ens estem plantejant un futur, jo crec, potent i sòlid amb altres fons. Aviam si ho aconsegueixo. La primera cosa és dir-vos que jo vinc, avui tinc l'oportunitat de parlar en català, però vinc de l'Observatori Pirinenc de Canvi Climàtic. Això és una iniciativa que neix d'una trajectòria de cooperació de 30 anys de la Comunitat del Treball dels Pirineus. Són 7 territoris que porten una trajectòria important en cooperació. Aquesta trajectòria fa que fa 10 anys, 11 anys ja, el 2010, es plantegin com podem fer la cooperació per realment afrontar el repte del canvi climàtic. Avui en dia tothom ho té clar i tenim tot, que no podem fer altra cosa, com deies, Sergi, que intentar respondre a aquest gran repte, però sí que fa 11 anys aquí ja era una certa innovació. El poc tema fa va ser la base sobre la que vam poder començar a treballar aquest observatori, que en realitat vol ser un àmbit de connexió entre què és el principal objectiu, era com podem millorar el coneixement a nivell de Pirineu, a nivell d'escala de muntanya, què passa a les nostres muntanyes. Abans l'anterior ha parlat de lo important que eren les ciutats en canvi climàtic. És fonamental saber que també què està passant a la resta del territori. A les muntanyes ens serveixen, el territori en general ens dona serveis claus en els quals pels quals hem de treballar per aconseguir tenir aquesta resiliència del territori. Per tant, aquest focus en l'àrea muntanyenca ens dona uns resultats ja des del principi evidents. Hi ha molts impactes, s'està sofrint a nivell de la muntanya, hi ha molts impactes i, per tant, fa falta l'acció. L'observatori no només es queda en aquesta idea tradicional d'observatori, diguem, volem informació, és un dels objectius, generar informació, efectivament, que no existeix, amb cooperació, hi ha moltes barreres només de fronteres sinó administratives que fan que moltes dades no les puguem compartir. Nosaltres tenim un portal ara, després de la trajectòria, un geoportal que ofereix més de 600 capes diferents d'informació al servei de la ciutadania, els impactes, no? Tots els equips de recerca, tots els ciutadans, entitats, poden accedir a aquesta informació de manera gratuïta i a partir d'aquí créixer el coneixement, un dels objectius. El segon és fer-ho en cooperació i en sinergia. Per què? Perquè és que al final els recursos són limitats i el canvi climàtic precisament no sap de fronteres. Per tant, hem de fer una acció conjunta sinèrgica que ens ajudi a apoyar a les administracions a prendre la decisió. Amb aquesta connexió en el món científic, en el món més d'experimentació, amb l'administració, tenir eines que ajudin a prendre les decisions, no només a l'administració regional, que és una altra de les condicions interessants de l'observatori, són les regions les que prenen la decisió en temes de canvi climàtic. Estem acostumats a parlar molt sovint dels estats que es mobilitzen entorn a aquest tema. No, són les regions i com aquestes regions, la decisió no només compartir-la amb aquestes administracions regionals i locals, sinó que arribar a les empreses, als sectors, a donar instruments perquè prenguin les seves decisions adequades per l'adaptació i també, com no, a la ciutadania que també cada dia va prenent les decisions. Bueno, aquesta trajectòria ens posa en una sèrie de, bueno, les imatges valen més que mil paraules i espero que amb aquests tipus de tallers també, perquè
Com treballem? Doncs treballem amb xarxa, amb una xarxa ja, parlàvem d'ecosistemes d'entitats del Pirineu, el ADAPIR, que és la tercera generació del POCTEFA que estem acabant ara, té més de 13 socis ja, però veieu tota una sèrie de projectes els denominem projectes satèl·lits, els quals capitalitzem els seus coneixements, els seus resultats i fem que tot això tingui una coherència i un ajut pel conjunt. També tenim altres fons, perquè hi ha temes concrets, com dèiem, ens hem de preparar perquè hi ha temes concrets que poden accedir a altres fons. Per exemple, estem treballant amb Actinvin i amb Sudor, no m'allargaré més, sinó amb temes de riscos naturals i com aquests riscos s'estan incrementant amb els efectes del canvi climàtic i com podem ajudar a resoldre aquests problemes cada vegada més evidents amb solucions basades per la natura. Bé, són terminologies que s'utilitzen habitualment ja en els temes tècnics i a la comissió, però això s'ha de fer realitat en projectes pilot. Gràcies a aquesta combinació de fons hem aconseguit tenir experiències concretes amb un seguiment científic important que permet tenir unes conclusions que passar a un altre dels termes importants que avui no ha sortit, hem parlat de capitalització, de transferència. Només podrem realment passar a l'acció ràpida que necessitem en canvi climàtic si aconseguim fer aquesta transferència. Aquesta transferència es fa tenint projectes i experiències concretes, però també, com han dit els meus col·legues, tenint una xarxa, un ecosistema d'entitats a nivell vertical, horitzontal, que estigui contínuament en ebullició, jo diria ja, perquè ja no és ni en connexió, això ja és contínuament en contacte. I això ens ha permès, tota aquesta experiència, arribar ara. Com plantegem el futur? Doncs acabem d'aprovar una estratègia pirinenca de canvi climàtic, que és la primera estratègia temàtica a nivell transfronterer i de muntanya a Europa. I no perquè sigui la primera, sinó perquè realment ha sigut un projecte de coconstrucció del que es parla. Ja des d'un primer borrador hem estat contínuament amb totes les entitats, han participat més de 500, 400 i pico entitats elaborant aquesta estratègia. No només una estratègia, sinó un pla operatiu. La següent, si voleu posar la segona d'això, ja ens parla de... No només una estratègia, sinó tenim un pla operatiu al 2030 i ara el que estem ja plantejant és un primer projecte, un LIFE integrat, que és un LIFE que ens ajuda, que estan destinats justament a desenvolupar estratègies. Estratègies, en aquest cas, insisteixo, d'adaptació amb una visió una mica àmplia, com deies, amb aquesta intersecció amb la mitigació, no es pot parlar només ja d'adaptació, però que a més desenvolupar-la amb la gent, en cooperació. Aquest projecte tindrà més de 50 entitats sòcies, estem parlant d'un projecte, tindrà 8 anys de perspectiva i estem ara acabant-lo de presentar, esperem que tinguem èxit, però el que si no... No és l'únic projecte que ha de desenvolupar tota aquesta estratègia i tota aquesta experiència i aquesta unitat a dintre de les entitats. Per tant, tenim un marc, no sé qui ara ho ha dit, però és molt important, ho han dit també, jo crec que la directora de pressupostos, precisament, abans, no? S'ha d'estar preparat. I totes aquestes programacions, tenim l'estratègia aquesta pirinenca i el pla operatiu i amb això anirem proposant amb les entitats que cada vegada detectades i que anem fent els consorcis necessaris per tirar endavant aquesta acció i sense perdre de vista ser referència com una plataforma de canvi climàtic on el coneixement estigui a l'abast de tothom. I... només per dir els reptes, clar, quan parles de canvi climàtic, el nostre principal repte és tenir una visió a mig i llarg terme. Per això és important aquest projecte que estem ara muntant. Realment són moltes les incerteses
i cada vegada ho veiem més clar, no? Venen per tots costats, no només pel tema del canvi climàtic. El coneixement ha d'anar en paral·lel a l'acció, en contínua producció i connexió, i per tant necessitaríem aquesta flexibilitat que uns deien a nivell administratiu, no només a nivell administratiu, sinó també de plantejaments, perquè pot ser que el que avui estem dient d'aquí un any i mig ja estigui completament caducat. Aquesta flexibilitat i aquesta continuïtat és molt important i només l'aconseguirem amb aquesta fortalesa de les xarxes, que nosaltres el que podem dir és que des del Consorci de Treball dels Pirineus ens ha funcionat i que pensem que realment és la manera de treballar. Aquest gran nom de la governança, doncs fer-la efectiva, jo crec que tindrà ocasió d'estar amb el nostre director, però és una de les entitats del passat i amb molt futur. 30 anys, no, hi ha poques entitats que puguin dir que porten aquesta trajectòria. Així que res més, el que necessiteu, estem a la vostra disposició. Moltes gràcies. Eva, em sembla que t'has portat el meu paper. En qualsevol cas. Sí, sí, bueno, és igual. A Mireia Boya. Bueno, ya presentem, exacte. Bé, bon dia, moltes gràcies. Jo seré breu, primer perquè tinc la meitat de temps assignat i segon perquè sóc l'última en parlar just abans de dinar i per tant em solidaritzo amb tots vosaltres que esteu ja cansats després de tot un matí de xerrades molt interessants. Moltes gràcies de part de l'Euroregió Pirineus Mediterrània per convidar-nos. Imagino que sabeu que l'Euroregió és una agrupació europea de cooperació territorial que agrupa els governs d'Occitània, Catalunya i les Illes Balears i que fa projectes a nivell europeu des de l'any 2009. I en aquest sentit, bueno, l'Euroregió el que vol, d'alguna manera, és crear al nord-oest de la Mediterrània un pol de desenvolupament sostenible i també contribuir a aquesta construcció d'una Europa des de les regions, no? Entenent que les regions tenen un paper capdalt i sobretot en la part de medi ambient i d'adaptació i mitigació del canvi climàtic i les qüestions d'economia circular, que són les que parlem avui. I en aquest sentit, doncs, la manera que hem trobat de fer-ho és afirmar-nos com un territori de projectes a escala europea, defensant amb una mateixa veu en projectes de l'estat de les tres regions que entenem que són essencials per a un desenvolupament sostenible i també alhora per millorar la competitivitat, no, d'aquestes tres regions i com deia abans, no, amb aquest objectiu de ser un pol europeu i en la conca mediterrània de creixement verd i blau mitjançant la innovació. I, per tant, tots els projectes que impulsem des de l'Euroregió tenen aquesta idiosincràsia al darrere. Això està plasmat en el full de ruta del 2030, no? Que us he posat aquí els dos, que té quatre prioritats, dos de les quals estan centrades en aspectes ambientals i, per tant, diguéssim que el 50% del full de ruta de l'Euroregió té a veure amb aspectes ambientals, no? I aquestes prioritats, al final, us estic parlant del nivell polític, no? D'una institució com la nostra. Aquestes prioritats s'han de desenvolupar en objectius estratègics que alhora es divideixen en objectius operatius i que si això no ho concretem en accions i projectes, doncs queda un full de ruta molt bonic, però que té poques implicacions reals, no? Per tant, els projectes és la manera de tancar aquest cercle des d'una institució com la nostra. La primera prioritat d'aquest full de ruta és aquesta de respondre a les urgències climàtiques i mediambientals i accelerar la transformació ecològica i energètica dels territoris. I això tenim diferents projectes a nivell europeu, no? Alguns que es centren en la conservació del patrimoni natural i la biodiversitat, com el projecte ParsMed, que agruparà, el presentarem a la propera convocatòria Euromed i que agruparà una quinzena d'espais naturals protegits amb l'objectiu de gestionar els fluxos turístics d'una manera més sostenible, o també projectes que parlen dels recursos, no? I
Avui us presentaré el What Safe Reuse, que parla de l'aigua, però també, no, estem de socis en un projecte amb el Centre Tecnològic Beta que parla dels riscos naturals, no, l'augment de riscos naturals associats als efectes del canvi climàtic. I altres, no, com el projecte Energy Life, que l'acabem de presentar i que té a veure amb assolir aquesta sobirania energètica d'aquí al 2030 a través d'una transició energètica i la creació de comunitats energètiques locals, no? I, per tant, medi ambient i ciutadania sempre van molt de la mà. Però el segon punt, no, prioritat d'aquest full de ruta, també ens parla de com promoure aquesta economia innovadora, resilient, circular, neutra en carboni, amb aquest suport, no, que s'ha parlat molt avui, de la transició digital. I, per tant, projectes que tenen a veure amb aquesta economia circular, en tenim un que és el Eurotèxtil Circular, que tracta del reciclatge tèxtil, no, de la roba que produïm, amb una perspectiva d'economia social i solidària, que és molt interessant, no, perquè integra dos mons que no sempre treballen junts, però que són bueno, un focus per a produir oportunitats. I en aquest lideratge de projectes, clar, nosaltres ens hem especialitzat en aquesta gestió administrativa i financera quan som líders dels projectes, no? Que sovint és la part més avorrida, més pesada, més burocràtica, però que és imprescindible en tots els projectes europeus. I, per tant, en la cerca dels socis, nosaltres ja oferim fer, diguéssim, aquesta feina més bruta, si m'ho permeteu així, perquè els projectes, no, doncs, puguin tirar endavant. I també ens hem especialitzat en aquesta cerca de socis i idees de projecte, no? Perquè l'objectiu és que en aquest context euroregional, doncs, les idees que tinguin uns i altres, doncs, creïn sinergies, no? I puguem treballar així col·lectivament amb aquest objectiu de convertir-nos en aquest pol de referència. I, finalment, no? També ens hem especialitzat en les en la part final dels projectes, no, en la comunicació i en la capitalització, perquè entenem que una entitat com la Euroregió, doncs, ha de tenir aquest rol, no, de fer créixer i de fer sostenibles els projectes un cop acaben. Molt breument us en presento dos, no? El primer és un Interreg que l'acabem enguany, que és el projecte Samides, que té a veure amb el creixement sostenible dels ports petits i mitjans, o sigui, ports recreatius de tot el Mediterrani. Tenim ports de quatre països diferents que estan treballant amb nosaltres. Però l'important d'aquest projecte i de l'altre que també us presentaré és que els nostres partenariats sempre intenten tenir la part, diguéssim, pública, governamental, la part de recerca de les universitats, no? De la innovació, i la part més econòmico-empresarial, que són els clústers, no? I, per tant, aquesta tipologia de partenariats creiem que és la millor per produir impactes reals en la societat, no? Perquè, si no, si ens quedem només en el sector públic o en el sector privat i no provoquem aquestes sinergies ajudades per la innovació de les universitats, doncs, diguéssim, no acabem de trobar aquest impacte real. Aleshores, un dels productes d'aquest projecte Samides serà un llibre blanc, com molts projectes europeus, no, que tenen aquest tipus de lliurables finals, no? I en aquest sentit, l'objectiu d'aquest llibre blanc serà una sèrie de recomanacions per influir en les polítiques regionals i locals i a nivell de governança de tots els ports de tot el Mediterrani. O sigui, nosaltres hem testat una sèrie de tecnologies innovadores en aquests 6 ports que us deia, però hi ha moltíssims ports petits i mitjans a tot el Mediterrani que poden aprendre de la nostra experiència, no? I en segon lloc, doncs, ara que està allò, el focus posat a nivell europeu en aquesta estratègia europea de creixement blau, doncs, evidentment, des del punt de vista dels ports petits i mitjans i dels clústers i a nivell regional, volem dir coses, perquè són els aprenentatges, no, que haurem aconseguit des d'aquest projecte. El segon projecte, que és aquest What Safe Reuse, té a veure amb la sensibilització del sector turístic sobre la legislació sobre estalvi i reutilització d'aigua.
Això en un context de canvi climàtic al Mediterrani, on un dels principals efectes és l'escassetat d'aigua i, a més, doncs, els impactes, no, de la sequera, no, que són impactes que ja existeixen i que ja els estem patint ara. I el partenariat d'aquest projecte és similar a l'anterior. O sigui, el que hem fet és juntar els sectors del medi ambient, de l'aigua, no? Les agències d'aigua de les tres regions, amb les agències de turisme de les tres regions. No? Medi ambient i turisme no sempre es parlen. I, a més, hi hem sumat els clústers. No només els clústers de l'aigua, sinó també els clústers turístics. I això, doncs, té estat a nivell municipal i, per tant, doncs, treballant amb aquest doble escala, no? I produint aquestes sinergies entre els municipis i les regions. Els objectius, reduir el consum d'aigua al sector turístic, no? Que els turistes, quan van a un hotel, doncs, consumeixin menys aigua, animar la indústria turística i fer-la més sensible al problema global de l'escassetat d'aigua i dels efectes del canvi climàtic al Mediterrani i, en aquest sentit, doncs, millorar la governança entre el privat, no? El sector turístic i les polítiques públiques, tant pel que fa a l'aigua com pel que fa al turisme, no? I així intentem, doncs, tancar el cercle. Tots aquests projectes a nivell local estan molt bé, no? Però jo, amb això acabo, no? Tots tenen unes implicacions polítiques, no? I per tant, l'impacte real hi ha de ser, però han de servir per alguna cosa que torni al principi, no? Aquest full de ruta del que us parlava, i en aquest cas, no? En el de Watch Save Reuse, doncs, en el marc de la directiva europea marc, no? de l'aigua, doncs, les recomanacions que voldrem fer és, bueno, com s'ha de fer això d'integrar les polítiques de planificació, de regulació, de finançament, de comunicació per l'estalvi de l'aigua en el sector turístic, com s'ha de reforçar el lideratge municipal i garantir una governança participativa, o com el fet de generar informació oberta és un element clau en la presa de decisions, no? I finalment, doncs, enfortir els vincles entre els poders públics per alinear estratègies, no? I que tots, diguéssim, remin cap a una mateixa banda, a diferents escales, en diferents àmbits i amb diferents autoritats, diguéssim. I de tots aquests projectes que portem de l'euroregió, per mi hi ha quatre temes claus que els llenço jo pel debat i així ja acabo. El primer és aquesta qüestió que us deia, no? El partenariat públic i privat i de centres de recerca per mi és imprescindible per tenir un impacte real i parlar des de la innovació, no? I per fer avançar les polítiques públiques des dels projectes. El segon és totes les dificultats i els temps de gestió i la burocràcia dels projectes europeus, que sovint fan que hi hagi d'haver actors com nosaltres que fan, diguéssim, aquesta feina més pesada, però que també impossibiliten que altres actors que hi podrien participar, doncs, no acabin de funcionar per la quantitat d'hores que has de destinar a aquesta part del projecte. I el tercer seria això que us deia, no? De com l'impacte real d'un projecte ha de retornar a les polítiques públiques dels governs, i la gran qüestió és, un cop acaba el projecte, com el fem sostenible, no? Perquè s'acaba el finançament, fins i tot s'acaben les pàgines web de presentació dels projectes i per tant, doncs, hi ha d'haver una continuïtat i aquesta part de la capitalització, doncs, és imprescindible en aquest sentit. I perdó si m'he allargat més del necessari. Gràcies. Gràcies, Mireia. Doncs jo crec que tots heu parlat precisament de temes clau. No només quan estem parlant de la planificació s'ha de tenir en compte un tempo, però alhora el temps que representen els projectes europeus alhora han de ser el més estratègics i alhora efectius. Ara mateix, per poder fer una ronda, no sé si podem tenir un micro a la sala, perquè venir aquí al podi serà una mica... Va, perfecte. Molt millor.
Aleshores, jo us diria, fem una... cadascú que pugui aportar, jo crec que tots heu parlat molt de com alineem estratègies, com fer una sinergia efectiva, no només a nivell de territori, sinó també a nivell d'entitats, de quina manera podem fer fins i tot partícip, no? Entitats financeres. És molt interessant el que tu comentaves, Oriol. No només tenir en compte la inversió des d'un fons, uns fons públics, però de quina manera podem fer viable i compatible amb els fons que les entitats públiques estan ja tenint en compte o el sector privat que pugui ser més partícip. Qualsevol mesura de millora a nivell ja sigui urbà o a nivell territorial requerirà d'aquestes dues potes. No? Doncs jo us diria, si podem fer cadascú, què creieu que caldria millorar des d'un punt de vista operatiu? La Mireia ja ho apuntava. Com creieu? Vull dir, per fer així, tres apunts cadascú. Com podem millorar des del punt de vista operatiu? Què és el que caldria també avançar per alinear més les estratègies? Si és una qüestió de temps, si és una qüestió de flexibilitat. I com fer més partícip projectes més corals des del punt de vista multisectorial, no? És a dir, de privat, públic. Doncs us dono la paraula. Fem una... Sí? Bé. Fem curtetes. No, jo com que crec que ja he acabat una mica amb això, se deixo els meus segons i per no insistir en el que ja he dit. Gràcies, Mireia. Bé, jo també crec que al final ho he intentat, no? El tema principal és aconseguir un treball en continuïtat, tant a nivell d'entitats com... I per això és necessari, doncs, jo crec que s'ha de generar una confiança i tenir un projecte comú. I no a 2 anys, sinó a 10 anys, tot i que sabent que hi haurà d'haver una flexibilitat i una redefinició constant en el treball. Això ens ho donen els fons europeus? Pues, bueno, a nivell administratiu costa, no? Però jo crec que també és funció nostra traslladar tots aquestes necessitats precisament a les noves programacions i anar... que valorin precisament aquest tipus de qüestions i sobretot una cosa en la que ens enfrontem, això vol dir projectes amb molta gent diferent i la governança, donar un recurs públic a la governança té la seva importància, perquè fins ara no, semblava que la gestió venia seva, no, és que és fonamental aquest treball que es fa de la governança i a vegades sí que en parlem, però no té una solidesa, diguem, en els projectes suficient perquè realment hi hagi gent que es dediqui pues, això, a fer aquestes connexions, a buscar els consensos, a buscar les línies on es pot treballar en comú, a donar oportunitats a tothom, que a vegades uns estem més madurs, altres no, i és important que hi siguin. Jo m'allargaria més. Improvisant una mica des del punt de vista propositiu, jo crec que la majoria de projectes europeus tenen alguns resultats que són compartits. No? Normalment és crear una xarxa d'actors de la temàtica que sigui al voltant d'això, crear un banc de bones pràctiques de la temàtica que sigui, etc., i fer unes recomanacions polítiques sobre la temàtica que sigui. Aleshores, jo crec que hem d'apostar per espais permanents on els projectes sedimentin, i això és donar suport a xarxes estables que, quan aquests projectes acaben, puguin mantenir vius els seus resultats durant un temps, tant des del punt de vista dels resultats en si com d'aquests bancs de bones pràctiques i les interaccions entre actors. I també, entenent-ho com un conjunt d'entitats catalanes que estem aquí, crec que també és important crear els espais perquè aquesta transferència de resultats que es tradueixi en la modificació de polítiques es produeixi. És a dir, jo crec que és molt important que de cara, doncs, improviso, però comissions del Parlament de Catalunya, comissions d'ajuntaments, diferents espais on es desenvolupen les polítiques, es creïn escletxes
on conjunts de projectes puguin presentar els seus resultats, perquè si no, sovint els propis projectes s'han de buscar la vida en fer una transferència de resultats que acaba sent molt individual i molt bilateral. Per tant, jo crec que si com a col·lectiu poguéssim avançar en crear espais on poder presentar conjunts de resultats sota una mateixa temàtica, aquells que tenen la responsabilitat d'elaborar les polítiques i elaborar els marcs normatius, jo crec que això és un tema que podríem avançar i que beneficiaria el conjunt d'entitats que implementem projectes. Switch to English. Sorry. Well, I totally agree. We need longer project and program cycles with longer investments, of course, and the possibility we need to have the possibility to impact and of course to assess also these impacts over a longer time. But we need also to plug into the existing policy frameworks our actions, our projects, our programs, any kind of initiatives, let's say, our organization are implementing. And I believe this requires two different elements. The first one is that we need to invest in capitalization. There are a lot of donors that today are already giving funds to include specific actions, work packages, which might help organizations to capitalize, to exploit better their own results. But also we need those donors to better integrate their own different policy approaches. There is right now in the Mediterranean a variety of different policy frameworks, and we need a clear impact path, let's say, that should be highlighted and of course used by organizations again to plug into this policy framework our own actions. On the other side, I believe that there's a need for a more systemic, let's say, approach. Science policy interfaces need to be somehow, let's say, adopted and privileged maybe by donors and also the different stakeholders which are implementing action in the Mediterranean. We need this evidence-based policy to be example for a more homogeneous integration of the policy framework and also for transferring knowledge among different countries, among the north and the south region of the Mediterranean in a way which is more harmonized, I believe. This is my contribution. Bueno, jo per, bueno, esto, òbviament estic molt d'acord amb el que comentava els companys i preferiria alguna cosa diferent. Jo, o sigui, en l'objectiu aquest de donar continuïtat als projectes i als resultats d'aquests projectes, hi ha una gran oportunitat que, sobretot a nivell de regions europees, tenim sobre la taula, i és de ser capaços d'alinear els nostres projectes amb les estratègies d'especialització intel·ligent que ja s'estan desenvolupant als territoris, que són més a llarg termini. Per tant, això també fa que es creen sinergies clares entre doncs, les diferents entitats, sobretot administracions públiques d'aquest territori, i tenir instruments que vagin molt més enllà de la pròpia durada d'aquest projecte. És una manera més o menys lògica de poder capitalitzar i de transferir els resultats en aquests territoris. Després també crec que és important que fem un zoom-in, o sigui, que superem el nivell regional. Perquè realment, o sigui, aquí m'agrada molt l'exemple que fica l'Oriol, no? Que les ciutats són enablers, són capaços d'executar. És que és un nivell executor. I moltes vegades, en un context més rural, o fora de l'àmbit urbà, no som capaços d'arribar a aquest nivell o comarcal o municipal, que són realment on estan els sectors i on són els que viuen una realitat molt diferent a altres municipis o altres territoris. Per tant, arribar a aquest nivell per poder implementar accions concretes i que perdurin el temps, crec que també és fonamental. I finalment, ja que no ha sortit, i jo sí que vull dir-ho, és que també hem de tenir molta paciència com a actors que estem participant en aquests programes, sobretot perquè els programes, els tenim, jo personalment, bueno, com a centre, els hi tenim molt carinyo i ens encanta poder participar i executar projectes d'aquest tipus, però no ens ho fiquin sempre molt fàcil. O sigui, la quantitat de recursos que les entitats participants dediquem a administrar, gestionar i a justificar i a tornar a justificar 15 vegades el mateix, és bestial. O sigui, imagineu-vos que són capaços d'invertir aquests recursos en executar. És que l'impacte seria molt, molt més gran. I a vegades tenim instruments que són molt bons, però que no són suficientment àgils, flexibles, o viuen una realitat del que és la implementació de projectes d'aquest tipus.
I a vegades això, doncs, bueno, ens agradaria tenir molt més impacte i en podríem tenir molt més, però no podem, perquè estem dedicant hores i hores i recursos i més recursos a justificar el que ja està justificat 15 vegades. És una crítica constructiva, absolutament. Perfecte, Sergio. Jo crec que hem arribat una mica al temps que compensatori de la sessió. Jo crec que ha sigut molt, molt productiu. Si algú vol preguntar, no sé, havia una fila zero. Si algú vol preguntar alguna o alguna inquietud que tingueu, si hi ha algú a la sala que està preparant per primera vegada alguna proposta. Vull dir, una mica la idea de la sessió és aquesta. Jo crec que comparteixo totalment el que s'ha dit a la taula, al panel, perdoneu, i sobretot jo crec que el fet de construir informació, coneixement, les xarxes que estiguin més consolidades i sobretot no perdre de vista el crear impacte. Jo crec que ja no podem perdre més temps i el que fem s'ha de fer amb aquesta intenció de continuïtat, però sobretot que tingui un impacte real. Sí, sisplau. Només afegir, estic totalment d'acord, crec que és molt important el que s'ha dit, que d'una banda calen per tots aquest tipus de projectes que estem parlant i pels objectius que d'alguna manera es volen assolir, és molt important que hi hagi col·laboració entre molts organismes, centres de recerca, etc. Però en el punt, i també és igual o més important, el fet de que es pugui assegurar que tots aquests resultats, totes aquestes dades, l'infinitat d'informació i l'infinitat de coneixement que es va adquirint amb aquest tipus de projectes, és de que és fonamental identificar quins són, quins organismes hi han que realment tenen com a funció i com a, d'alguna manera, missió fer això. En aquest sentit, te parlo des del punt de vista de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, que precisament, doncs, en certa manera, és un oferiment de que precisament és una de les nostres funcions i és una de les nostres dèries el aconseguir que totes aquestes dades, tota aquesta informació georreferenciada pugui perdurar anys i dècades. I, simplement era aquest comentari que crec que és important amb aquests projectes també identificar quins instruments, quines institucions ja existeixen i que se'ns hauria d'interpel·lar perquè féssim aquest paper. Molt bé. Gràcies. Gràcies. Si la replicabilitat també és molt important, poder-les reutilitzar. Maria. Una mica lligat a lo que has dit, Oriol, i també això d'adaptar-nos i projectes més llargs, però també més flexibles. Sembla que sou pioners a MedCities d'aquests finançaments mixtos. Hi ha previst o teniu pensat o està fet ja com una mica de guia o perquè també es pugui replicar el que vosaltres esteu posant en pràctica en aquest sentit més tècnic, administratiu, que sembla que és el que poder estaria bé canviar? Gràcies. No ho hem fet. Nosaltres estem a la disposició de tothom d'explicar com ha funcionat la construcció d'aquest projecte, que crec que és un projecte molt interessant, no? Perquè la convocatòria deia la Comissió Europea dona 2,5 milions d'euros sempre i quan tinguis 2,5 milions d'euros. Aleshores, ens vam mirar tots i vam dir, bueno, ens falten 2,5 milions d'euros, no? I el que sabíem era que ningú els tindria. És a dir, ningú té 2,5 milions d'euros. Per dir, mira, és que els tenia aquí que em sobraven, ara me'n pots donar 2,5 milions més. Sinó el que havíem de fer és fer una proposta financera que fos el més creïble possible i que fos de les 3, 5, 7 millors de totes les que es fessin. Aleshores, aquí vam començar una feina de dir, intentem aconseguir d'aquí 300,000, d'aquí d'allò, aquí valoritzem recursos humans, aquí ajuntem el pressupost municipal i la proposta financera que es presenta no és perfecta. És a dir, per això jo poso en valor aquest projecte en el sentit que crec que aquí la comissió és intel·ligent a l'hora de dir
faig confiança, no? És a dir, potser no n'hi ha 2,5 assegurats, però n'hi ha 1,5 d'assegurat, més els 2,5 que jo poso, i tenim 5 anys per davant per acabar de tancar aquestes estratègies, no? Llavors, jo molts cops penso que a nivell europeu, i això ens ha passat en altres projectes, no es tracta de fer una proposta perfecta, sinó de mostrar-se com una entitat creïble i que presenta un pla que és aplicable. I quan això passa, jo crec que els officers responen de manera positiva. Després, si vols, puc entrar en una mica més de detall, eh? Però crec que és important aquests mecanismes mixtes de poder dir no hi som, però bueno, arribem fins aquí. Us sembla que això és suficient? I a partir d'aquí anar construint. Jo crec que això és molt important. Passa que si no tens la flexibilitat, si ho has de portar tot signat, això no passarà mai. Ui, el factor de fer exemples, no? Tots aquests projectes, com dius, són pilots, són un tastet d'algú que després es pot replicar de forma més gran. Doncs, si no hi ha més preguntes, si no voleu comentar alguna cosa més, donem per terminada la sessió i moltes gràcies per estar... Sí, digues. Sí. Una última intervenció. Je vais parler en français et vous m'excusez, je vais essayer. Oui. Voilà. Alors, on parle de changement climatique et je remercie tout d'abord les acteurs. Et vous avez bien parlé, on parle de changement climatique au niveau de la Méditerranée. Et comme vous le savez, c'est un problème mondial. Lorsqu'on parle de la changement climatique, c'est un problème qui est mondial. On est conscient, tout, on ne peut pas vivre ailleurs dans notre planète qui est la Terre. On ne peut pas. Donc, il faut le garder. On veut voir un futur qui est propre pour garder la durabilité de notre planète, si vous voulez. Alors ici, est-ce que vous avez d'autres actions? Ce n'est pas au niveau de la Méditerranée, mais au niveau mondial. Est-ce qu'on peut trouver des solutions initiales, des solutions pour lutter contre ce changement climatique? Parce que... les expériences que j'ai entendues maintenant, c'est très important, vous avez une grande expérience, mais comment, si vous voulez, arracher ce problème? Est-ce qu'on peut prendre des décisions au niveau mondial, par exemple, parce que ce changement climatique, il est très, très méchant, et il peut influencer d'une... Voilà. Parce que pas tous les pays du monde sont engagés pour lutter contre les changements climatiques. On sait ça. Et les COP, à chaque fois, il n'y a pas un engagement, si vous voulez, de tous les pays du monde, non? Donc, est-ce qu'il y a des solutions définitives? Donc, ce n'est pas des solutions qui sont provisoires, des projets, ce sont des propres projets actuellement. Mais il faut penser à une solution qui est et définitive et une garantie, un futur durable, si vous voulez. Et merci. Merci beaucoup. Eva, creo que te toca. Je crois que tout le monde aimerait avoir cette solution définitive, mais le monde est comme ça. Moi, seulement dire que l'action pour lutter contre le changement climatique, ça vient... 80% au plus 90%, j'aimerais mieux préciser, de l'action régionale et locale. C'est là où on peut prendre les décisions. On doit aider pour faire les choix adaptés. Adaptés et bien sûr transformatrices du modèle, parce qu'on voit que le modèle, ça ne marche plus. Mais c'est vrai que les débats, ils sont, on a toujours, on est déçu toujours chaque fois d'une COP parce que c'est vraiment dans les hauts niveaux. Les gens, je ne sais pas si je partage, j'imagine, avec Mireille, mais avec beaucoup de mes collègues qu'on est tous dans ces sujets. Alors, il faut faire, même si... il n'y a pas de grands, il ne faut pas attendre les grandes décisions. Les grandes décisions sont chaque jour à différents niveaux des partenaires. Les personnes, chaque jour, on fait des choix
très décisif pour le changement climatique. Chaque jour, les entreprises ils font des choix très importants pour le changement climatique et aussi les administrations, bien sûr. On a toujours l'administration comme quelqu'un qui doit aider à faire tous les choix. Mais je crois que dans ces moments, et dans l'incertitude totale et dans l'urgence totale, il faut agir et aider de tous les niveaux et pas attendre les grandes conventions. Que finalement, ils auront, s'il y a une convention signée, après, le difficile, c'est de la faire effective alors, le même temps. Alors, je crois que, bon, no vull allargar-me més, però la idea és que tots prenem decisions i que no hem d'esperar les grans decisions, sinó ajudar a que a cada nivell es prengui. Evidentment, l'administració té un rol d'acompanyament molt important i que no pot deixar de fer-lo, però també hem de ser conscients que, sobretot a nivell regional i a nivell local, és on realment no es poden fer les accions transformadores. I jo crec que amb això ens hem de quedar. Molt bé, gràcies, Eva. Doncs jo crec que hem acabat. Moltes gràcies per la vostra atenció i jo crec que ja podem passar a dinar. Gràcies.